Probablement ja saps que els impostos són la principal font d'ingressos de qualsevol país. Amb ells es paguen els sous públics, es construeixen infraestructures o serveixen per ajudar al foment de l'ocupació, beques, ajudes al lloguer o suport als negocis que ho estan passant malament per culpa del coronavirus. No obstant això, és cert que qui més paga menys es beneficia? Rotundament, no. La majoria dels impostos a Espanya els paguen les famílies per mitjà d'IRPF i IVA. Sembla just que si ens beneficiem d'aquests serveis, infraestructures i ajudes, contribuïm per mantenir-los en funció de les nostres possibilitats. Però, si la meva empresa o jo no estem a Espanya, per què pagar impostos ací? Doncs perquè la gent que compra els teus productes o els que promociones ho fa gràcies a una qualitat de vida que s'ha aconseguit fonamentalment pagant impostos. Així que no intentes portar-te gratis les tomates d'un hort que no regues. És lògic que qui més es beneficia, més pague. I tu? Què en penses?